Bona vesprada a tots. Vam començar esta sessió plenària extraordinària de l'1 de juliol a les 10 hores. La comencem en l'ordre del dia, que el primer punt té que fer-se una esmena. Proposem una esmena a este punt que hi ha que rectificar. Hi ha un apartat que hi ha que rectificar-lo en el que diu. Amparo, ¿ho pots explicar, per favor? Gracias, presidente. Tenemos una propuesta que propone una rectificación respecto al grupo de clasificación a exigir a la contratista. Estamos hablando de las obras de construcción del nuevo pabellón polideportivo. Y hemos detectado o queremos clarificar la redacción de otro punto del pliego, que es el relativo a la valoración de la oferta que haga el contratista del plazo de garantía de la obra. ¿Vale? Entonces, lo que se propone es enmendar la propuesta incluyendo a la rectificación que ya tiene otra, que trataría de sustituir lo que dice en el pliego en su punto 13.2.3, que dice aumentar el plazo de garantía en un año por encima de lo establecido en el pliego del concurso, y el aumento conllevará la retención de la garantía definitiva durante la totalidad del periodo ofertado. Se otorgará la máxima puntuación a la mayor propuesta de ampliación de plazos, 5 puntos, prorrateándose sobre 5 la atribución de puntos a las ofertas inferiores mediante la correspondiente regla de 3. Lo que se hace, lo que se propone es clarificar cómo se aplica este criterio de adjudicación y viene a decir lo mismo, pero que la propuesta de ampliación se realizará de forma independiente al plazo de garantía de un año establecido en el pliego. El licitador detallará en la oferta que el plazo total de garantía es un año más X tiempo que ofrece al ampliar. Es solamente una matización del pliego para clarificar luego los criterios de adjudicación y evitar posibles interpretaciones en la forma de aplicarlo. Té la paraula la portaveu del Partit Popular, Magda Berenguer. Sí, bona vespre. Afecta les plazos? Que no. No. No, és vale. Solo al revés. Se hace con la idea de evitar possibles recursos, que és que jo l'interpreto així, que és el que ens està passant ara amb les consultes que ens fan los que quieren licitar en la plataforma. Nos damos cuenta que cada uno lo interpreta de una manera y en la previsión de un posible desacuerdo de alguno de los que no resulte adjudicatario y quiera presentar un recurso pensando que se ha interpretado mal, lo que queremos es fijar muy bien cuáles van a ser los criterios de la valoración de los criterios, pero no afecta a los plazos porque ni siquiera se ha suspendido el plazo para hacer estas rectificaciones. El plazo está abierto. Lo que pasa es que sí queremos que conste en el expediente antes de que tengan que valorarse las ofertas, por lo que decimos, para evitar que alguien luego nos diga. Vale, gracias. Estem parlant de l'expedient del pavelló esportiu. Té la paraula la portaveu de Compromís Esquerra Unida, Eva o Rubén. Sí, no res, com vam recolzar ja aquest punt als diversos plens que han hagut, doncs recolzarem aquest aclariment. Té la paraula Maite Jimeno, la portaveu. Bueno, jo no tinc res que dir, només volíem aclarar perquè en l'últim pleno... Sí. Vos aclarir-ho tu un moment, Raquel, perquè... En l'últim pleno, Rubén, vas tindre una duda de si el dia 24 de febrer s'havia fet un altre plenari i sí, era correcte, sí que s'havia fet un altre plenari, no n'hi havia cap d'error en l'expedient. Val, passem a votar esta esmena. Vots a favor d'esta esmena? S'aprova per unanimitat.
Ara ja anem a tractar el punt primer del plenari que inclou aquesta esmena que han fet, d'acord? Entonces, el punt primer parla de rectificació d'error material en el plec de clàusules administratives del contracte de les obres de construcció del nou pavelló esportiu de Castalla, expedient 6154 del 2018. Dictamen, Amparo, per favor. Perdón, el dictamen solo incluía la primera rectificació. Ara el que votem és la proposta enmenda en la qual es proposa al pleno. Rectificar el error material de transcripción que consta en la cláusula 10 del pliego de cláusulas administrativas particulares referida a la clasificación del contratista, en el sentido de que la categoría que debe constar es la 4 en lugar de la 5. Y segundo, rectificar el error material de transcripción que consta en la cláusula 13.2.3 del pliego de cláusulas administrativas referida al criterio de plazo de garantía incluido en los criterios evaluables de forma automática en el siguiente sentido. En el pliego dirá que el aumento del plazo de garantía por encima del establecido en el pliego, que es de un año, se otorgará la máxima puntuación a la mayor propuesta de ampliación de plazo, 10 puntos, prorrateándose sobre 10 la atribución de puntos a las ofertas inferiores mediante la correspondiente regla de 3. La propuesta de ampliación se realizará de forma independiente al plazo de garantía de un año establecido en el pliego, es decir, el licitador detallará en la oferta que el plazo total de garantía es de un año más X que ofrezca ampliar. Tercero, publicar el presente acuerdo en la plataforma de contratación del sector público. Gracias, Amparo. Té la paraula Magda Berenguer. Sí, nosaltres votarem a favor. Si es té la paraula Rubén. Maite? Res, perquè votarem. Val, anem a passar a votar este punt. Vots a favor d'este punt? Moltes gràcies. S'aprova per unanimitat. Passem al punt 2, que és aprovació expedient de contractació del servei de neteja de les dependències de l'edifici de l'Ajuntament mitjan procediment obert subjecte a regulació harmonitzada, expedient 6058 del 2019. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 28 de junio del 21, mediante el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar el expediente de contratación y el pliego de cláusulas administrativas particulares y el pliego de condiciones técnicas que han de regir la contratación mediante procedimiento sujeto a regulación armonizada y tramitación ordinaria del servicio de limpieza de dependencias y edificios del Ayuntamiento, cuyo presupuesto de licitación asciende a la cantidad de 346.210,47 € anuales. IVA incluido. El presupuesto base de licitación total del contrato, incluidas las posibles prórrogas, asciende a la cantidad de 1.384.841,88 € y un plazo de ejecución del contrato de 2 años, pudiéndose prorrogar anualmente por 2 años más, sin que la duración total del contrato pueda exceder de 4 años. Segundo, aprobar el gasto correspondiente con cargo a las aplicaciones presupuestarias siguientes del presupuesto municipal para el 21, donde existe crédito adecuado y suficiente, se relacionan en la propuesta de acuerdo que tienen ustedes las partidas afectadas. Tercero, tratándose de un contrato plurianual, comprometerse a consignar presupuestariamente el importe del contrato en el ejercicio 2022 y, en caso de prórroga, en los 2 siguientes. Y cuarto, ordenar la publicación del anuncio de licitación en la plataforma de contratación del sector público y en el Diario Oficial de la Unión Europea al tratarse de un contrato sujeto a regulación armonizada. Gracias, Amparo. El motiu de dur a plenari l'aprovació d'aquest punt és perquè, segons la llei 9 del 2017 18 de novembre de contrats del sector públic, tenint en compte el pressupost que s'ha utilitzat com a base de licitació, aquest contracte puja més del 10% de recursos ordinaris d'aquest pressupost. Per tant, quan es dona aquesta circumstància, hi ha que dur a plenari per la seva aprovació.
Els altres contrats que són de menor entitat, si no superen aquest límit, no fa falta dur-los. Este i el que vam veure a continuació tenen aquestes circumstàncies que pugen més del 10% de recursos ordinaris del pressupost que s'ha utilitzat, que és l'últim que n'hi ha aprovat. Té la paraula Magda Berenguer. Sí, bueno, jo, tal com vaig dir a la comissió, sí que volia constatar, a veure, el que es tinguera en compte, que a l'hora de la neteja n'hi ha que tindre en compte l'ús que està donant-se de les diferents sales, perquè, com ja vaig dir, havien hagut queixes d'usuaris, sobretot de la Casa Cultura, perquè no és el mateix una sala que vagi a multiusos per reunions puntuals que estigui fent-se un ús per ballet. Entonces, a lo mejor esas sales necesiten un poco más de neteja, un poco más de horas y demás. Entonces, no sabemos si este contrato cubrirá esas necesidades per horas y per el ús que vaya a donarse. Nosotros nos abstendrem porque no han participat tampoc en la elaboració i no sabem tampoc si serà així. ¿Vale? Gràcies. El plec de condicions tècniques que regula la utilització de cada dependència ho ha fet el tècnic. Què passa? Que, evidentment, este any passat, en arreglo de la pandèmia, han passat un any i mig on no s'han fet activitats culturals ni esportives i s'han utilitzat prou menys les dependències municipals. Què passa? Que ha hagut un trasbasse d'hores d'un lloc a l'altre. Quan estem en un procés rutinari de que sempre repeteix el mateix, hi ha unes hores i unes persones assignades a aquesta forma d'actuar, salvo que n'hi hagi una utilització especial o massiva d'hores que entonces es trasbassa d'un lloc a altre. I tot això és qüestió de vigilar-ho per part del tècnic municipal que garantisse l'aplicació d'hores suficients perquè es faci la neteja, que en aquest cas està garantitzat perquè el plec de condicions tècniques l'ha fet ell. Rubén, té la paraula. Bé, en aquest... Entenem que sempre poden caure millores dins del que és la gestió de les, com s'ha comentat, de la neteja de les sales. Nosaltres, com des de l'inici de la legislatura passada, entenem que era un contracte que creiem la possibilitat de l'absorció de la gestió directa per part de l'Ajuntament, tant d'este com del següent, votarem en contra, no per criteris tècnics, sinó per criteris polítics, que entenem que s'ha tingut que fer una gestió pública, perquè la gestió pública al final és més barata també, i és més eficient i més directa, i pot permetre també, a no tindre tants intermediaris, poder solucionar moltes de les coses que s'estan promovent. Gràcies, Rubén. Bueno, al respecte, el que tinc que dir és que aquest contracte, si heu vist l'enunciat, es fa per 2 anys, més 2 anys més de pròrroga. És a dir, contràriament a altres contrats que n'hi ha que estan en funcionament, com per exemple el de la neteja, que està per 12 anys i encara queden 6 o 5 anys de funcionament, els contrats que han fet fins ara estem fent-los per una duració curta. Això el que ens dona és la possibilitat que si transcorrit 2 anys els resultats no són els apetits o pel que siga es considera que no deu de ser així, no entra en marxa la pròrroga, es suspèn, es trau a licitació a altra volta dins de 2 anys i d'esta manera crec que ens assegurem un control perquè l'eficiència del compliment del contracte sigui el que toca. Gràcies, Rubén. Té la paraula Maite Jimeno. Bona vespre. Nosaltres apoyarem esta aprovació de l'expedient de contratació del servici de neteja perquè, conforme ha dit l'alcalde, nosaltres creiem que els contractes dins de l'Ajuntament deuen durar entre 2 i 4 anys en una pròloga de 2 anys i no contractes com ens han trobat dins de l'Ajuntament entre 10, 12, 15 anys perquè quan un ajuntament està lligat a una contratació tan llarga en aquests contractes de 10 i 12 i 15 anys ens trobem després les deficiències que ens podem trobar dins de lo que és aquesta contratació. Quan fas contractes entre 2 i 4 anys després tens el poder manejar-te de que si la contratació o els contractes no funcionen no fas aquest allargament de la pròloga de 2 anys i per supost pots tornar-ho a licitar i no lligues a un ajuntament a tindre que aguantar en contratacions a voltes que realment no estan donant el servici que es donen a la ciutadania.
Per això nosaltres creiem que este contracte de 2 anys i la duració de 2 anys més de pròloga és el que es deveria de mirar, que quan entre uns nous equips de govern no fer contratacions de 10 i 15 anys, sinó fer contratacions de 2 i 4 anys per a poder tindre un poquet de manejo l'Ajuntament quan vegin que els servicis no funcionen com tenen que funcionar. Gràcies. Passem a votació. Vots a favor d'este punt? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al punt tercer, que és aprovació de l'expedient de contractació del Servei de Gestió de les Instal·lacions Esportives Municipals, Poliesportiu i Piscines, del Poliesportiu Municipal de Castalla, mitjançant procediment obert subjecte a regulació harmonitzada, expedient 1071 del 2021. Llegeix el dictamen, Amparo, per favor. Dictamen de la Comissió Informativa de Règimen Interno del 28 de junio del 21, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar el expediente de contratación y el pliego de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas que han de regir la contratación mediante procedimiento abierto, sujeto a regulación armonizada y tramitación ordinaria y sin división en lotes, del Servicio de Gestión de las Instalaciones Deportivas Municipales, el Polideportivo y las Piscinas, del Polideportivo Municipal de Castalla, cuyo presupuesto de licitación asciende a la cantidad de 396.082,9 € anuales incluidos. Anuales IVA incluido. El presupuesto base de licitación total del contrato, incluidas las posibles prórrogas, asciende a la cantidad de 1.983.910,44 € IVA incluido. Y un plazo de ejecución del contrato de 2 años, pudiéndose prorrogar anualmente por 3 años más, sin que la duración total del contrato pueda exceder de 5 años. Segundo, aprobar el gasto correspondiente con cargo a la aplicación presupuestaria 2021-2-34-10-22-7-99, con denominación Contrato Escuelas Deportivas y Actividades Piscina, del presupuesto municipal para el ejercicio 21, donde existe crédito adecuado y suficiente. Tercero, tratándose de un contrato plurianual, comprometerse a consignar presupuestariamente el importe del contrato en los ejercicios 2022 y, en caso de prórroga, en el de los siguientes. Y cuarto, ordenar la publicación del anuncio de licitación en la plataforma de contratación del sector público. Gracias, Amparo. Román. Sí, este es el contrato del servicio y gestión de las instalaciones del polideportivo. Se acaba este año en diciembre, por lo tanto hay que empezar la licitación. Como bien ha dicho Antonio, supera ese 10% y por lo tanto hay que traerlo a pleno. Gracias, Román. Magda. Bueno, jo, a veure, en aquest punt sí que voldria fer-li una pregunta al regidor d'Esports, perquè és sobre un servici que està donant-se en el poli i n'hi ha moltes queixes. Ja fa un temps, però pareix que ara n'hi ha més encara. És del tema del gimnàs, de que pareix ser de que estan cobrant-se unes quotes per la gent que va allí, però es trenquen els aparatos, no s'arreglen, si les substitueixen no es duen naus. Entonces, per saber un poc què està passant, qui du aquesta gestió, de qui és aquest manteniment i què és el que està passant ahí. Perquè si es cobra una quota, considerem que este que donar un bon servici. Gràcies. Sí, esa cuota de la que hablas son 40 € anuales. Sí que es verdad que esa gestión la lleva tanto el ayuntamiento como la empresa que gestiona el polideportivo. El por qué se rompen esas máquinas, bueno, a eso hemos hecho el contrato este, para que entre una persona, ¿vale? En este contrato ya entran las horas de un monitor en el gimnasio para que controle
la gente que entra, que se cuide el material, que nadie se lleve material, porque también falta material y es porque la gente se lo lleva. Entonces, en este contrato entra que vamos a poner un monitor para que controle todo eso y se mejore esa gestión. También decirte que pues las máquinas que se van rompiendo, obviamente se rompen, pero bueno, para eso estamos, ¿no? Para que cuando la gente te tiene que avisar y decir, oye, se ha roto esta máquina, pues nosotros llamamos a la empresa, se arregla, y si no se puede arreglar, se compra una máquina nueva. ¿Me permites? Pero es que tengo entendido de que se rompen, se las llevan, no se sustituyen y hay muchas rotas. La gestión que se va a hacer ahora es de un monitor, lo veo muy bien, pero ¿qué se va a hacer con los aparatos? ¿Se van a invertir algo más allí o se va a dejar igual? Se va a invertir, sí, pero no hay varias máquinas rotas. Estuve ayer y he estado esta mañana con el responsable que tiene el mantenimiento de las máquinas y solo había una máquina estropeada. Gracias, Roman. Te la palabra, Rubén. Bé, el mateix sentit que el contracte anterior. Sí que és cert que moltes vegades hem preguntat si van ampliar-se, disculpeu, alguns serveis d'algunes classes o això va per les escoles deportives, no sé si anirà diferent, si s'ha contemplat, i res, el mateix sentit que l'anterior, perquè apostem per la gestió directa dels serveis públics, votarem en contra, però per aquesta qüestió. Sí, se van a ampliar esas clases. También se amplía el horario escolar también para el pádel, por eso, y se sube un poquito también el precio, ¿no? Porque el salario mínimo interprofesional pues ha subido, entonces la hora del monitor es más cara. Pero sí, lo que me dices es así, se van a ampliar más servicios. Bueno, Maite. Bueno, nosaltres apoyarem esta contratació del servici de la gestió i d'instal·lacions deportives. Conforme a dir Roman, sempre hi ha algo que millorar, però en reiteren el mateix que havia dit antes, que són contrats que l'Ajuntament les pot controlar i són contrats que, si hi ha alguna deficiència, pues perfectament l'Ajuntament pot tindre maniobra per a poder solventar i per a poder treballar molt més millor que en contrats tan grans. Tan sols això. Gràcies. Passem a votació. Vots a favor d'este punt? Vots en contra? Abstencions? Gràcies. Passem al punt 4. Modificació del contracte del Servei de Gestió de les Instal·lacions Esportives Municipals, Polideportiu i Piscines, expedient 1.741 del 2021. Este contracte és el que està vigent ara, és a dir, el que hem aprovat és el que ve i aquesta és una modificació que es proposa fer i que ara explicarà Amparo en el dictamen i Roman posteriorment. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 28 de junio del 21, por el que se propone al Pleno, primero, modificar el contrato para la prestación del servicio de gestión de las instalaciones deportivas municipales, polideportivo y piscinas, incluyendo en el mismo la ampliación del número de monitores para la escuela de verano para el mes de julio del 2021. De conformidad con el informe del técnico de deportes de fecha 31 de mayo del 21, cuyo importe asciende a la cantidad de 14.386,90 euros, IVA incluido. Segundo, proceder al reajuste de garantías para que guarde la debida proporción con el nuevo precio modificado en el plazo de 15 días contados desde la fecha en que se notifica al empresario el acuerdo de modificación. Tercero, autorizar y disponer el gasto para que el ayuntamiento responda el contrato de referencia con cargo a la aplicación presupuestaria 2021-2-34-10-22-799 del presupuesto municipal del 21, donde hay crédito adecuado y suficiente. Cuarto, notificar el presente acuerdo al interesado y comunicarlo a los departamentos municipales afectados para su conocimiento y efectos. Y quinto, facultar al alcalde presidente para la firma de los documentos necesarios para la ejecución de los anteriores acuerdos. Gracias, Amparo. Lo explica Román, por favor.
Sí, esta modificación se debe a que con la empresa que está ahora dirigiendo el polideportivo nos quedamos sin horas porque las horas, como no hay gimnasio que lo estaba, no hay monitor de gimnasio que lo estaba explicando anteriormente, pues bueno, detrás de la pandemia se abrió, después de la pandemia se abrió el gimnasio, tuvimos que meter un monitor en el gimnasio para que controlara todo eso, ¿no? Que se desinfectaran las máquinas, que hubiera garantías de seguridad. Y bueno, pues ese monitor se comió muchas horas, entonces pues ahora nos hacen falta esas horas para la escuela de verano que sale del ayuntamiento. Entonces, pues los grupos son más reducidos por las medidas de COVID, entonces hay que ampliar esas horas y no nos quedaban horas con servicios deportivos, y de ahí pues que hay que hacerse una modificación para que los monitores puedan cobrar su trabajo. Gracias, Román. Té la paraula Magda Berenguer. Sí, en este punt vos apoyarem. Gràcies. Té la paraula Rubén. Bé, en aquest punt, com que també és un poc diferent que els altres, que és modificar per a fer una ampliació, també el recolzarem. Gràcies. Maite? Recolzarem aquest punt per a que els monitors cobren les hores que tinguen que fer i que les xiquets pues, tinguen necessitat de poder estar en les escoles pues, perquè tinguen els grups suficients per a poder donar aquest servici. Val, passem a votació. Vots a favor d'este punt? S'aprova per unanimitat. Gràcies. Passem al punt següent, el punt 5. Aprovació de les bases reguladores de la subvenció ajuda econòmica a les ciutadanes de Castalla a través de targetes regal per a el seu gasto en establiments de Castalla i per a incentivar i promoure el comerç local. Anualitat 2021. Expedient 3.439 del 2021. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 28 de junio del 21, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, aprobar las bases reguladoras de la subvención ayuda económica a los ciudadanos de Castalla a través de tarjetas regalos para su gasto en establecimientos de Castalla para incentivar y promover el comercio local anualidad 2021 mediante la modalidad de ayuda directa con la redacción que se adjunta en el anexo a la presente propuesta. Segundo, ordenar la publicación de las bases reguladoras y sus anexos en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante, en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en la página web. El extracto de la convocatoria que derive de las bases que por medio de este acuerdo se aprueben se publicará igualmente en el citado boletín por conducto de la base de datos nacional de subvenciones. Gracias, Amparo. Gemma, ¿lo explicas, por favor? ¿Ella? ¿Maite? No. Bona vespre. Bueno, lo de les targetes regals, lo que van fer també este any passat, de que van posar una partida pressupostària per enguany de 40.000 euros per a fomentar lo que és el comerç de Castalla. Avui per avui entrarà tot el comerç de Castalla, siga d'alimentació, siga de jugueteria, siguen de sabateries, en general, tots. No com l'altra volta, que sí que va haver un poc de les que havien passat més la pandèmia i les que no. Este viatge s'ha obert a tots. En l'anterior van haver 69 comerços les que van estar, este viatge són 70. Van a fer set targetes de 30 euros, l'altra volta van fer targetes de 20 i targetes de 50 i en guanya anem a fer targetes de 30 euros i s'emitiran 1.333 targetes. Podran pujar totes les persones majors de 18 anys, vinguen de l'àmbit, vull dir que no serà per família, però això sí, el que l'altra volta es va fer de que de la mateixa casa podia vindre a lo millor pues, la mare o el fill. A partir d'ara tenen que ser presencials. Si no venen ells, no obtindran la targeta. No pot ser de que vinga algú per fer-li la targeta, perquè a lo millor ha vingut la mare i després ha vingut l'abuela perquè no viuen en el mateix puesto, però la filla li l'ha fet a la mare. No pot ser, d'acord? Però tots els majors de 18 anys podran fer-ho. Després,
El que es té que presentar és el mateix de sempre, el de l'altra volta, no anem a demanar res més, que estiguen al corrent de lo que és el SUMA, que això nosaltres ho fem, sols tindran que omplir el paper que es va omplir l'anterior volta, tindran que presentar aquestes sol·licituds en l'oficina de turisme o en el registre d'ací de l'Ajuntament, els horaris són de 9 a 2 de la vesprà, i avui s'aprovarà i podrem a començar a que la gent pugui començar a sol·licitar les targetes la segon quinzena de juliol. Aproximadament seran 20 dies hàbils, que anirem a un mes, i a partir del mes es tancaran les sol·licituds. Crec que no hi ha res més que dir. Després nosaltres, pues, tot el que sí que hi ha de les autoritzacions de que estiguen empadronats en castellà, això nosaltres ho farem des de l'Ajuntament, que no tinguen deutes en suma, això ho farem també des de l'Ajuntament, igual que l'anterior volta. I sol és dir, pues, això, que podran pujar les majors de 18 anys, que seran targetes de 30 euros, el 50% pagarem a l'Ajuntament, el 50% seran les persones. Vull dir que tu pagaràs 30 euros i se't donaran 60 euros per utilitzar en qualsevol establiment que marquen les bases. I res més. Gràcies. Té la paraula Magda Berenguer. Sí, bueno, nosaltres a veure, veiem positiu que es donen les ajudes als comerços de la nostra localitat, que es gasten aquests 40.000 euros que pràcticament són el sobrant de la campanya anterior, bé, i que es tornen a invertir en ajudes al comerç. També que en aquesta ocasió s'hagi ampliat a alimentació i altres comerços, ho veiem molt positiu, però també veiem una part que creiem que ha faltat, i és la consulta, un poquet la participació i la consulta a les afectats, a les comerços, també a nosaltres a l'oposició també ens hauria pogut consultar, no sé, un poc més de participació a l'hora de fer ajudes d'aquest Ajuntament, que és que hem de ser de tots. Entonces, per això hem vist una falta real de participació. Però de totes maneres, en aquesta ocasió anem a apoyar-te perquè volen que totes les ajudes que siguin possibles que isquen quan antes. Gràcies. Jo comentat, no hi ha ninguna falta de participació en els pressupostos. Com tu sabies, en els pressupostos que es van aprovar en el mes de desembre, ahir ja estava la quantitat de 40.000 euros. Si no tinc mal entès, des del mes de gener portem en el que són les targetes regals per part del Partit Popular, per part teua com a portaveu, dient que volies que nosaltres, l'equip de govern, justificarem o que reconeguérem que havia sigut un fracàs lo de les targetes regal, que no ho veieu correcte, que pràcticament no estàvem ajudant al comerç, tot ha sigut impediments. Entonces, vull dir-te, crec que vosaltres sabíeu que les bases pràcticament anaven a ser les mateixes, perquè ho van dir en aquell pleno, ¿vale? En el pleno aprovat es va dir que les bases mos havien costat traules, que les bases serien ja per a altres emprendiments que tenien que dur a terme. Per què? Perquè el primer que costa és l'arrencar, però després pràcticament si tu vas a traure les mateixes targetes regal, l'únic que pots canviar és si les targetes són a X preu o són a altre preu. Però les bases realment no vas a canviar-les perquè realment és el que hi ha. Que sí, que a lo millor a voltes es canvia alguna cosa dins de les bases perquè no ha funcionat. Però vaig a dir-te una cosa. Han hagut ajuntaments, han hagut pobles que pràcticament no han donat ninguna ajuda al comerç ni han donat ninguna ajuda a ningú. Nosaltres vam fer una ajuda de 60.000 euros. És de veres que la gent va pujar i es van gastar 30.000 euros, però més val fer això que haver-nos quedat quiets i no haver fet ni ajudar res al comerç. Sí que tinc que tornar-te a dir, igual que es vaig dir l'altra volta, els comerços que van participar van estar supercontents, han sigut els primers que quan han tornat a Quidralos han sigut els primers que han vingut a tornar a renovar, i sobretot la gent del poble, que la primera volta es va quedar molta gent fora perquè no creien que realment a lo millor tenien que... ells pagaven 70 euros i l'Ajuntament les donava 70 euros més per poder-se gastar al poble 140 euros, i dir que molta gent no ho va sol·licitar, es va quedar fora, i ara pues,
aquesta gent és la que vol tornar a... Aquesta gent és la que ens ha ajudat a dir que tornem a treballar a fer-ho perquè va funcionar. Però sí que tinc que dir-te que t'has arreat més os dient que lo de les targetes regal va ser un fracàs. Dite que fracàs no. Fracàs era haver-nos quedat aquest equip de govern quiets, no haver tret res i no haver-los ajudat ni a la ciutadania ni al comerç en res. Entonces, participació, molta. Perquè en els pressupostos estava, vos ho han dit de primera hora, que anàvem a tornar-ho a traure. Si no recorde mal, en els pressupostos ens vas dir que no en teníeu perquè anàvem a ficar 40.000 euros més perquè era un fracàs, i ara mateix ho acabes de tornar a dir. Ho acabes de tornar a dir. No, que són... Perdona. Has tornat a dir que les 40.000 euros de les targetes regals són les que van sobrar de l'any passat. No, perdona. Crec que els pressupostos, quan s'acaba el 31 de desembre, els diners que sobren tornen al remanent de tesoreria. No mos les aguardem d'un any per altre. No funciona així. ¿Vale? El pressupost no funciona que nosaltres els diners mos les aguardem d'un any per altre i les traiem quan volem. No. El dia 31 de desembre, quan s'acaba el pressupost del 2020, torna el remanent de tesoreria. I si nosaltres en el pressupost del 2021 no posem una partida pressupostària en 40.000 euros, aquest any no haguem tingut aquests 40.000 euros. Però com nosaltres vam apostar de que saben que tenen aquesta necessitat, hem tornat a apostar per 40.000 euros més. Espere que enguany no sobren diners, que la gent aposte i que personalment ajuden al comerç, que tant falta, les fa falta el comerç local de Castalla. Moltes gràcies. Sí, bueno, referent a lo dels pressupostos, en ningú moment es veig dir res dels 40.000 euros. Eixa una, mira la hemeroteca. Després, el tema de les 40.000 euros que has invertit ara, com haver un sobrant, nosaltres vam dir que ens hauria agradat que s'havia gastat tot. Ara va gastar-se, donem per fet que es gasta també lo de... al final és la campanya de 60.000 euros, doncs bueno, hi ha un poquit més, vale. I el tema de l'opció d'haver fet participació ciutadana en els comerços, has donat alguna altra opció a aquests comerços de poder fer altra campanya que no fora la de les targetes? O s'ha quedat només, has dit tu, es fa això i bé, o has donat altra opció? És l'únic que t'ha dit. Gràcies. Bueno, pues l'opció és que nosaltres, quan es va acabar la primera campanya de les targetes regal, per supost que vam estar reunits, ja m'està preguntant a les comerços quina va ser el benefici i si volien que tornarem a fer esta campanya. Per supost que han fet la participació de que les comerços han volgut que es faci l'altra volta esta campanya de les targetes regals. D'acord? Així que no puc dir res més. En qualsevol cas, que sàpia la ciutadania que este projecte de targetes regals antes no existia, ara ja és el segon any que ho fem i ha vingut per quedar-se. Per tant, la pròxima temporada, el pròxim any, anem a tornar a formular-ho. Qualsevol apreciació, qualsevol recomanació, qualsevol apunt que vulguem fer-nos al respecte, qualsevol comerç i qualsevol ciutadà està en el seu dret de fer-nos-ho saber, i nosaltres, pues, si és viable i és possible, pues, ho incluirem dins. Moltíssimes gràcies. Rubén? Sí. En la primera campanya d'aquests xecs, d'aquests bonos, disculpeu, nosaltres vam abstindre, és a dir, vam deixar, torna a recordar el que és una abstenció, sí? Vam deixar que formulara la proposta, però vam abstindre bàsicament per tres qüestions que veiem que dificultaven la campanya. Aquestes tres qüestions que vam plantejar en aquell moment era que no arribava a tots els comerços, que difícilment podria durar molt temps per tots els plans, per tots els tràmits burocràtics que calia fer, i això bàsicament, val? Hi ha alguna qüestió més. Llegint, bueno, conforme s'ha comentat, que ja es va explicar, i llegint les bases, hem vist que bàsicament dos de les qüestions que nosaltres veiem més dificultat s'han canviat. És a dir, que ara arriba tot tipus de comerços i que estarà fins novembre, si no recorde mal, perquè és quan s'ha de tancar l'any econòmic, entenc també, i que segons si s'agilitza tot tant, pues, a partir de juliol-agost podrà consumir-se. Aleshores, entenent que s'han canviat aquestes tres qüestions que nosaltres veiem més dubtoses, sí que demanem d'alguna forma que
no sé, que es millor un poc la campanya per a que sí que es puguen gastar tots, possiblement quan hi ha més temps de gastos pugui gastar tots, i res, aquesta vegada, com s'ha canviat això, que s'ha modificat, votarem a favor. Gràcies. Moltes gràcies, Romel, per el teu recolzament de, per a esta campanya. Sí que és de veres que s'han canviat aquestes cosetes, però com també sabeu, ens va agarrar una pandèmia que tenien que treure diners, tenien que fer modificacions de crèdit. Aquestes modificacions, saps massa que en el temps es dilaten, per això on vam anar la campanya es va allargar, perquè les bases no estaven fetes, van tindre que ser fer-se unes bases de primera hora, i després pues, la dilatació en el temps per lo que eren els processos de contratació. Per supost que enguany pues, s'ha agarrat en millor temps perquè estava pressupostat des del mes de, des del mes de desembre en els pressupostos. També dir, perquè no sola para en altres subvencions que han hagut de conselleria, del Plan Resistir i després de Diputació, de lo que són les ajudes també de les pimes, pues, lo que estem fent ha sigut marcar un poc les temps per a que tot puga ser. Per això enguany pues, ho han pogut programar millor perquè tenia més diners ja de primera hora i no es va ser com es va agarrar en la pandèmia que no les tenia. Però moltes gràcies pel teu recolzament. Gràcies. Passem a passar a votar este punt. Vots a favor d'este punt? S'aprova per unanimitat. Gràcies. Passem al punt 6, que és aprovació de les bases reguladores per a la segona convocatòria d'ajudes econòmiques a autònoms i microempreses cuya activitat s'ha vist afectada per la pandèmia provocada per el Covid-19 en el marc del Plan Resistir aprovat per la Generalitat Valenciana. Expedient 3.448 del 2021. Dictamen de la Comisión Informativa de Régimen Interno del 28 de junio del 21, por el que se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Aprobar las bases reguladoras de la segunda convocatoria y concesión de ayudas económicas a autónomos y microempresas cuya actividad se ha visto afectada por la pandemia provocada por el COVID-19 en el marco del Plan Resistir aprobado por la Generalitat Valenciana, con la redacción que se adjunta en el anexo a la presente propuesta. Segundo, ordenar la publicación de las bases y sus anexos en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante, en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en la página web. El extracto de la convocatoria que derive de las bases que por medio de este acuerdo se aprueben se publicarán igualmente en el citado boletín por conducto de la base de datos nacional de subvenciones. Gracias, Amparo. Gemma, ¿lo explicas, por favor? Sí, hola, buenas tardes. A ver, como recordaréis, en las pasadas semanas salió la primera convocatoria del famoso Plan Resistir, al que daba, en este caso concretamente, aquella convocatoria, estaban incluidos dentro de ese importe económico que se iba a destinar por parte del Ayuntamiento, tanto a pymes como a autónomos, estaba determinado y iba directamente dirigido a determinadas actividades que son las que marcaban las bases que nos venían de la, en este caso, de la Consellería de la Generalitat. Básicamente iban enfocadas sobre todo pues, al sector de la restauración y de la hostelería. Hemos terminado de distribuir ese importe a razón de todas aquellas solicitudes que han habido, que en total han habido alrededor de unas 90 solicitudes entre autónomos y pymes. El total del dinero que se tenía previsto distribuir para estos autónomos y pymes en ayudas ascendía a 313.000 y finalmente se han repartido unos 153.000 euros, más o menos lo que sería la mitad del dinero que tenemos disponible para poder repartir. Por lo tanto, teníamos la opción, y así marcaban las bases, teníamos la opción de que este remanente, de este dinero sobrante, o bien lo distribuíamos a estas mismas actividades, a estos mismos autónomos y pymes que ya habían solicitado incrementándoles la ayuda, o
bien, o paralelamente también, destinar cierta cantidad, sacar una nueva convocatoria, que es lo que vamos a hacer ahora aquí, sacar una nueva convocatoria con otras actividades distintas. Por lo tanto, desde el equipo de gobierno se ha decidido que más o menos, como os he comentado, se han repartido unos 153.000 euros o así, pues prácticamente ha sobrado la mitad. De esa parte, unos 70.000 euros se van a ir destinados a incrementar la ayuda económica que ya han percibido, que ya han percibido estos sectores o estas actividades que solicitaron en el plan Resistir, en este caso uno, en la primera convocatoria. Eso se hará en la próxima semana. A partir de la próxima semana, todos estos comercios empezarán a recibir este incremento de la ayuda. Y por otro lado, cerca de otros 70.000 euros, lo que vamos a hacer es sacar una nueva convocatoria, es decir, vamos a sacar el plan Resistir 2. Lo que hacemos es modificar totalmente las actividades. Las actividades aquellas que ya entraron en el plan Resistir 1 no entran en este, y se han incluido nuevas actividades, nuevos sectores, para que aquellos autónomos y pymes que no pudieron optar al primero puedan optar a este. Estas actividades y pymes que se han incluido en esta nueva convocatoria vienen fijadas por el último decreto que aprobó el Gobierno, el Estado, donde fijaba y determinaba a ciertas actividades que se habían visto afectadas por el COVID. Por lo tanto, el Ayuntamiento se ha acogido a estas actividades y ha incluido todas aquellas que estaban dentro de este decreto, para así abarcar al máximo posible de todos estos autónomos y pymes que podamos tener aquí en Castalla y puedan beneficiarse. Bien, recuerdo, las bases van a ser exactamente las mismas que se sacaron en el plan Resistir 1, es decir, se podrá optar a un importe máximo de 2.000 euros, por un lado, y luego de 200 euros adicionales por cada trabajador que tenga el autónomo o la pyme. Los gastos que se van a poder subvencionar, que van a poder presentar los solicitantes, tenemos gasto corriente, como es el gasto de alquiler del local, lo que es la compra de mercaderías, que esto es muy, muy importante, lo que es la adquisición de aprovisionamientos para el propio sector, lo que es el gasto en luz, en agua, teléfono, internet, gastos en posibles reparaciones o averías que estén relacionadas con la actividad, evidentemente. También es muy importante que cubre los gastos de personal, es decir, el sueldo del personal que hayas tenido contratado, tanto el salario como las cuotas de la seguridad social, los gastos de los intereses de posibles hipotecas que se tengan vinculados al local comercial o a la actividad, y algún otro gasto corriente que pueda estar totalmente relacionado con la actividad. La previsión por eso de traerlo a este pleno extraordinario, la previsión de iniciar la convocatoria de estas subvenciones está previsto para los próximos días. Por lo tanto, una vez aprobadas las bases y las mandemos a publicar en el boletín, inmediatamente se iniciará la convocatoria, que se dará el máximo difusión en redes sociales, página web y en otros medios, para que pueda llegar a toda la ciudadanía y pueda participar el mayor gente posible, para que estos 70.000 euros aproximados que se van a destinar se puedan repartir totalmente. Creo que no, nada más. No me dejo, creo que está, ya estaría. Gracias, Gemma. Magda, per favor. Sí, bueno, nosaltres veiem molt positiu el que s'hagin augmentat els epígrafes i que més gent pugui acollir-se a aquestes ajudes. Sí que demanem un poquet més
de que no es demore tant com la primera convocatòria, que sí que es va demorar un poquet, i són ajudes que fan falta al poble. I sí que volia fer una puntualització, perquè en la comissió vam comentar de l'ajuda que vam aprovar en el pleno de maio, de que encara no estava posant-se en marxa. Entonces no ho acabe d'entendre el perquè dué ese retras en una ajuda tan necessària com és, bueno, totes són fan molta falta. Entonces no entenc per què duem un mes de demora en esta. Es va comentar allí, però no acabe d'entendre. Crec que és un moment ara que tenim que tindre empatia en tota la gent i estarà a l'altura de les circumstàncies i crec que estem fallant. Gràcies. Sí, bueno, como ya comenté el lunes, comentamos en las comisiones y ya te comenté, la intención de sacar las otras ayudas que ya aprobamos en el pasado pleno ordinario del mes de mayo, que ahora veremos un punto extraordinario relacionado con esto, se llevó a ese pleno para tener estas bases aprobadas y publicadas, y la previsión totalmente de este equipo de gobierno es iniciar esta convocatoria conjuntamente también con esta segunda convocatoria del Plan Resistir a principios de este mes de julio. En aquel momento, a finales de mayo, cuando se llevó a pleno estas bases, el departamento que estaba gestionando todo este tipo de ayudas todavía estaban terminando de cerrar la primera convocatoria del Plan Resistir, y por lo tanto era inviable que se pudiera sacar otra segunda convocatoria y colapsar más el departamento, y por lo tanto ni sacar una ni sacar la otra. Sí que es verdad que a raíz de esta primera convocatoria del Plan Resistir se ha organizado, se ha planificado mejor el trabajo, puesto que era una nueva ayuda distinta a lo que el ayuntamiento estaba acostumbrado a hacer y que no tiene exactamente los medios suficientes para poder llevar a cabo, pero bueno, se llevó a cabo, se han visto todos los fallos y los errores que han habido para en estas dos convocatorias que van a salir, tanto del Plan Resistir 2 como la de Diputación, no se pueda demorar más en el tiempo, en los plazos en el tiempo. Gràcies, Gemma. Magda, jo volia dir-te que empatia en els comerços i els destinataris d'aquestes ajudes, tota. També tindre en compte una cosa, efectivament, sempre es pot millorar una gestió. Nosaltres el que passa, que igual que tots els ajuntaments que han fet una modificació de crèdit com a conseqüència de la relaxació de les medidas fiscales que están en marcha, nosotros vamos a apostar por cuando antes fuera la modificación de crédito para poder aplegar a final de año, que tienen que estar toda esa modificación de crédito que ya vamos a aprobar fa poquet, tiene que estar adjudicada y muchas de ellas tienen que estar pagadas, obras, para poder justificar la subvención que financia esto. Otros ayuntamientos lo que han hecho es que han posat primero las ayudas, después la modificación de crédito, porque em consta que algunos de ellos encara no habían hecho la modificación de crèdit i dude que apleguen a temps de poder fer tots els projectes que es tenen que fer ahí dins, però que en qualsevol cas sí que prenen nota per no demorar-nos, com explica Gemma, i sempre cap la possibilitat de fer-ho millor i córrer més. El que passa és que este any, si l'any passat va ser atípic, este encara és més, perquè hi ha més feina per un altre sentit, però prenem nota perquè això no torni a passar. Gràcies. Bé, nosaltres recolzarem aquesta proposta que es materialitza a l'Ajuntament, però que és una proposta, no? El Plan Resistir que ve la Generalitat. Esta crisi sanitària i de la pandèmia ha sacsejat tot el sistema econòmic i, per tant, molta gent ha estat a punt de tancar els seus negocis, i, per tant, des dels organismes s'han detingut, no?, que prendre aquestes mesures, i ens alegrem que en aquesta crisi s'hagin, no?, pres tantes mesures, tant del govern de l'Estat com del govern del Botànic. Sí que, com s'està comentant, intentar millorar un poc la gestió, perquè sí que han parlat de molta gent que ha tingut problemes, no se sabia comptabilitzar certes coses que després sí i no, i com estem dient, és tan necessari, i no sé, igual si es podria reforçar aquest departament
econòmic, ara que s'ha de gestionar tantes ajudes, pues estaria bé si hi ha algun personal que es pugui destinar més allí, però sobretot per agilitzar-ho i que la gent cobre el més aviat possible. Gràcies. Sí, l'argument que jo diria el mateix que ha dit la portaveu del Partit Popular, la modificació de crèdit que han fet i que hem estat treballant molt puja a 5 milions d'euros. Ahí dins n'hi ha una quantitat de projectes molt importants que s'han de licitar, s'han de fer, i nosaltres vam a començar a fer això i el Departament Econòmic estava ocupat en la preparació d'aquesta modificació de crèdit, que suposa també la creació d'una quantitat de feina tremenda per a la comarca, no només per a Castalla, sinó per a la comarca. Així i tot, prendem nota perquè aquestes ajudes apleguen el més possible. Però també aplegaran altres ajudes via faena, que és el que farem en aquesta modificació de crèdit. Gràcies. Maite. Bona vespre. Nosaltres apoyarem este segon plan d'ajudes del plan Resistir per a pal·liar sobretot el que és el teixit productiu local, que a través o per lo que ha sigut la pandèmia sanitària que hem tingut i conforme han dit i s'ha dit per tots els puestos, pues ho han estat passant molt mal tot el que ha sigut el teixit local de Castella, i per supost pues, tot el que estigui en les nostres mans pues, les ajudarem. Passem a votar este punt. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Moltíssimes gràcies. Ara ens queda un tema. Dos punts d'urgència. Que han fet avui de règim intern s'ha dictaminat un reconeixement extrajudicial de crèdit per pagar factures d'anys anteriors, com han fet altres voltes. Aquestes factures que són d'anys anteriors, en el moment que no es paguen l'any en curs i passen a l'any següent, tenen que passar per pleno. De manera que no s'han incluït en el punt del dia del pleno, tindrem que votar la seva inclusió, no? I però abans, si quieres explicar de què va, antes de votar la inclusió, perquè tots sàpiguen de què va. Bueno, como comenté el lunes en la comisión, os dije que seguramente iba a haber otra comisión para incluir este extrajudicial, que como ha comentado el alcalde es para pagar algunas facturas de servicios que se prestan en el año anterior o servicios o suministros que se contratan en el año anterior, pero que finalmente o bien se terminan durante este año o bien el proveedor te presenta la factura en este año. Puesto que íbamos a hacer este pleno extraordinario, para nosotros es urgente poder pagar esas facturas y lo teníamos más o menos cerrado en intervención y hemos visto conveniente pasarlo por urgencia, porque si no tendríamos que habernos ido al pleno ordinario de finales de mes y entonces hubiéramos retrasado un mes más la aprobación de esas facturas para que se puedan pagar. ¿Y el segundo punto? ¿Hay dos? No, primer. Tenéis que votar la inclusión por urgencia en el pleno de este punto que acaba de explicar Gemma. ¿Vots a favor de la seva inclusión? Vale, se aprueba por unanimidad. Llegis la propuesta, sí. Propuesta de la comisión del 1 de junio, extraordinaria y urgente del 1 de julio, con el que se propone al Pleno reconocer, al amparo de lo dispuesto en el 50.12 del ROF, las obligaciones correspondientes a ejercicios cerrados contenidos en las relaciones contables número 2021-2-34R,
68R y 69R por un importe bruto total de 72.283,93 €. Segundo, aplicar con cargo al presupuesto del ejercicio 2021 el crédito de 72.283,93 €, con cargo a las partidas correspondientes. Tercero, remitir al área económica para su toma de razón en contabilidad junto con los documentos correspondientes. Gracias, Amparo. Té la paraula Magda Berenguer. Rubén. Maite. No tinc res que dir perquè els proveïdors tenen que cobrar. Val. Jo sé que volia dramatitzar perquè hem fet ja molts plenos on han passat reconeixements extrajudicials de crèdits de factures d'anys anteriors. Una possible motivació pot ser que vinga perquè l'interventor tanca l'exercici el 30 de novembre. De manera que el mes d'octubre les faenes contratades i també considerant que hi ha molts proveedors que posposen l'entrega de la factura a final d'any, doncs vol dir que l'interventor tanca el 30 de novembre com es fa en altres administracions públiques, de manera que les factures presentades o contratades en desembre ja passen al següent pressupost i és com si diguessin que l'any diguem, des del punt de vista de factures i de prestació de servicis és com si comptablement s'acabarà el 30 de l'11. Eixa és una de les explicacions de per què estem passant encara factures en reconeixement extrajudicial de crèdit. Factures estan pagant-se en tots els dies d'aquest any i de l'any anterior. És a dir, les que no tenen que passar per ací es paguen de la forma normal, seguint el tràmit normal, però aquestes tenen que tindre aquest tractament. Passen per intervenció, són fiscalitzades, de manera que hi ha un informe de fiscalització a favor de que s'han de pagar perquè el servici o el subministre s'ha produït i s'ha fet. El tècnic, a més, afirma d'aixes factures com a que s'ha fet, perquè si no, no es poden pagar. I, per tant, l'única salvetat és que corresponen encara a servicis o factures que corresponen a l'última part de l'any anterior. Només això. Passem a votar aquest punt. Vots a favor d'aquest punt? Abstencions? Gràcies. Este punt és un, a més de passar-se, bueno, no s'ha dictaminat per comissió, però s'ha ficat per urgència, per la qüestió de lo que es tracta. Ara Gemma ho explica, perquè ho sap. Vale, el punto viene también a colación de lo que ha salido antes, las bases de las ayudas para autónomos y pymes de la Diputación que aprobamos en el pasado pleno ordinario de mayo, el 20 de mayo. Vale, las aprobamos, han salido publicadas y la previsión era que en los próximos días de este mes de julio ya sacar lo que es la convocatoria, el inicio de las solicitudes. Pues en este caso nos ha llegado finalmente desde Diputación el borrador que teníamos de esas bases y que llevamos al Pleno. Había uno de los párrafos que nosotros sí que incluimos en esas bases que aprobamos en el pasado mes de mayo, que finalmente nos han dicho que no haría falta estar, y por lo tanto hay que hacer una modificación de esas bases que ya aprobamos. En este caso es un punto importante porque en el pasado año las ayudas que se convocaron o que salieron de Diputación para autónomos y pymes y que se convocaron desde aquí del Ayuntamiento, lo que hacía es que decía que aquellos autónomos y pymes que habían recibido la ayuda que desde la Generalitat también se les estaba dando a estos autónomos o pymes, estas ayudas de la Diputación eran totalmente incompatibles. Por lo tanto, no podía un autónomo, en este caso, optar a la ayuda que Consellería estaba dándoles y la que Diputación también sacaba, también podía optar. Eran incompatibles y no se podía
podían dar. En este caso, para este año, ese punto o ese párrafo donde indicaba la incompatibilidad de estas dos ayudas se ha eliminado, lo han quitado, no hace falta que esté, y por lo tanto lo que van a ser estas ayudas que se van a sacar de la Diputación para Autónomos y Pymes van a ser totalmente compatibles con la ayuda que durante este año han recibido pues los autónomos o pymes de la Generalitat, ¿vale? Entonces era lo suficientemente importante eliminar este párrafo, evidentemente, para no dejarnos a nadie fuera. Y como la previsión era que en los próximos días de este mes de julio sacar la convocatoria, o lo traía por urgencia hoy aquí, porque es hoy ya hoy cuando nos hemos finalmente dado cuenta y que finalmente nos han dicho que no, que podía no estar esa incompatibilidad, o me tenía que ir al pleno ordinario y entonces alargar la convocatoria y quitar la previsión que teníamos hecho. Entonces, por lo tanto, el punto lo que va a tratar es quitar ese párrafo de las bases donde se indica que exactamente estas ayudas no van a ser compatibles, perdón, con las que hayan recibido de la consellería en concepto del COVID-19. Y hace falta que no, esto lo lees tú ahora, exacto. Bien. Vale. Primero tenemos que votar la inclusión de este punto en el orden del día. ¿Votos a favor de la inclusión? Se aprueba por unanimidad. Leemos la propuesta, que no está dictaminada por ninguna comisión, pero que se va a tratar en el Pleno porque el voto ha sido unánime para la inclusión en el orden del día. Y dice, primero, modificar las bases reguladoras de la concesión de ayudas al amparo de la subvención de la Diputación con destino a minimizar el impacto económico que el COVID-19 está suponiendo sobre las pymes, micropymes, pequeños empresarios autónomos y profesionales del municipio de Castalla, anualidad 2021, aprobadas unánimemente en el Pleno Municipal en sesión ordinaria el 20 de mayo del 21 y publicadas en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante número 102 del 1 de junio del 21, suprimiendo el párrafo segundo del punto 1 de la base duodécima. La supresión de dicho párrafo supone la compatibilidad entre las ayudas municipales y las autonómicas a solicitantes que cumplan los requisitos establecidos en las bases que aprueben las administraciones local y autonómica. Segundo, ordenar la publicación de las bases reguladoras modificadas y sus anexos en el Boletín Oficial de la Provincia de Alicante, en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en la página web municipal. Y tercero, comunicar el presente acuerdo al Departamento de Intervención. Gracias, Amparo. Magda. Sí, bueno, nosotros votarem a favor porque creen que es positiu esa modificació per beneficiar-se més gent. Gràcies. Rubén. Sí, en aquest sentit, pues crec que és una modificació molt, molt important i molt agradable, clar. Maite. Nosaltres votarem a favor perquè crec que és important llevar aquest punt i és un mero tràmit. Quería comentar, ya que estábamos hablando de la incompatibilidad de las ayudas y puesto que también en los próximos días va a salir la convocatoria del Plan Resistir 2, indicar que estas dos subvenciones, tanto la del Plan Resistir 2 como la de la Diputación, tampoco son no son incompatibles, es decir, un autónomo o una pyme que esté dentro, en este caso, del Plan Resistir, de las actividades que se marca, la de la Diputación no marca actividades, cualquier autónomo pyme podrá solicitarla, podrá optar a las dos subvenciones, siempre y cuando no presente los mismos gastos en las dos subvenciones. Podrá presentar unos gastos a una y otros gastos a la otra. Gracias. Pasemos a votar. ¿Vots a favor de esta propuesta? Se aprueba por unanimidad. Bé, com este era l'últim punt del plenari, s'alça la sessió. Ja hem acabat. Moltíssimes gràcies.